Donaré un overview, una visió general del que estem fent al grup de recerca en el qual estic treballant. Soc el Sergio Alonso i treballo al Departament de Física i formo part del grup de recerca Biocom SC. ¿Vale? Som treballant en modelització biològica o biologia computacional i sistemes complexos. Tenim una col·laboració amb el CMCIB a Can Ruti, on és un nou institut i ahir tenim un noi que és Martí Català, que està a mitges entre el CMCIB i el nostre institut, i tenim contactes amb metges, com el pare Joan Cardona. Vale? I això va bé, també, tindre contactes amb metges, perquè també la realitat a vegades és complicada. És complicada a vegades que fins i tot les matemàtiques. Això serà una miqueta l'outline de la xerrada. Està en anglès, suposo, espero que no sigui cap problema. I, bueno, aniré fent feina. Vale. Començo amb la introducció del grup. Biocom. Abans treballàvem en problemes de modelització d'enfermetats infeccioses. Treballem amb tuberculosis, hi ha gent que ha treballat amb malària, amb xagues, i també utilitzem models per a altres escales, no només epidemiològiques. Vol dir que la tuberculosis també trobem models en com es propaga, no, com es desenvolupa la enfermedad a dins dels pulmons, per exemple. Tenim models fins i tot de com es mouen les cèl·lules. O sigui, fem modelització matemàtica de tots tipus d'escales. ¿Vale? Aquí una miqueta les fotos de la gent. Sempre va bé tindre encara qui és qui. Aquí tenim la Clara Prats, el Dani López, l'Enric Álvarez i jo mateix, que som professors associats a la... professors? Agregats, no associats. Agregats a la universitat. Després està el metge, que interaccionem molt i ens dona molts savis consells, que és el Pere Joan Cardona. I està el Martí Català, que està fent la tesi a la UPC, però està treballant al CMCIB. ¿Vale? I és un noi molt espavilat. Vale. Vam començar amb tot això des de fa temps. Aquí et porto una imatge de TV3 el 18 de febrer, on ja el Dani López, que ho he vist abans, estava parlant, com veieu aquí a la transparència, matemàtiques i coronavirus. Ja el 18 de febrer, que no hi ha cap cas, em sembla, a Espanya, no només a Catalunya ni a Espanya, no hi havia cap cas, crec, o potser algun, ja van començar a donar-li voltes a això d'utilitzar les matemàtiques per estudiar una miqueta què passava amb el coronavirus. ¿Vale? I en aquests moments, clar, estudiàvem la Xina, que era l'únic que teníem dades, bàsicament. Vam poder veure aquí una línia i uns punts. Els punts són els casos de Xina i la línia era una aproximació que fèiem nosaltres per veure la tendència, bàsicament. Bueno, en aquell moment no sabíem gairebé res del coronavirus, sabíem bàsicament això, aquests punts, i poca cosa més. Hi havia estudis mèdics, però hi havia poca cosa, la veritat, no se sabia massa. ¿Vale? I, bueno, estem treballant encara amb aquest tema, estem aplicant models empírics, que són més o menys com l'última part de la logística que ha parlat la speaker d'abans, i, bueno, utilitzem models semblants per predir el que està passant als diferents països. ¿Vale? Van contactar amb nosaltres una Comissió Europea i des del principi, i des de llavors estem subministrant reports diaris, ara ja no és tot els dies, sobre les prediccions i la situació de la pandèmia a Europa i ara ja, bueno, ara a tot el món. Fem anàlisis, tenim tot automatitzat i anem fent els anàlisis i els anem comentant per la Comissió Europea. Vale? Aquí el link a la pàgina web de biocom.sc.upc.edu, allà podeu trobar els diferents repos que hem anat fent, vale? I més coses. Hem col·laborat amb Aquas durant l'epidèmia, durant el punt fort de l'àmbit de l'epidèmia, intentant ajudar amb les prediccions de què passaria als hospitals, de quantes UCI sabria si arribarien, si no serien suficients. I vam tindre una col·laboració amb Aquas bastant, bastant interessant i bastant bona. Ens van contactar també a Facebook i vam entrar dins a través de la Comissió Europea i ens van donar dades de mobilitat. I ara tenim dades de mobilitat abans i després dels lockdowns
per estudiar els efectes de la mobilitat. Vale? I després, potser, si tinc temps, parlaré una miqueta d'això també. Vale? I ara estem més dedicats a veure que on pot aparèixer els outbreaks, no? Els nous brots. No? I estem desenvolupant eines per intentar trobar els brots o reconèixer abans que passin els brots. Reconèixer vol dir un dia abans, clar, perquè abans és molt difícil. Vale. En general, el grup, en temes de Covid, ara tenim com 5 mòduls, pot parlar, parlem de short-term predictions, vol dir què passarà d'aquí a 1, 2 o 3 dies, fins i tot 5, quan els números són grans i parlem en països parlem de països d'Europa quan eren grans, això estem parlant de quan era la situació de l'epidèmia a Europa més gran, llavors feien aquestes prediccions per tot Europa, i també es poden aplicar per les UCIs i per les hospitalitzacions, també els mateixos tipus de model de creixement, que seria semblant, que ara parlaré una miqueta, però bueno, seria molt semblant al del model logístic que s'ha vist abans. No és el model logístic, però bueno. També estem com vigilant el comportament epidemiològic, vigilant des del punt de vista científic, fem una estimació de la incidència, ara també parlaré d'això, de quina incidència ha tingut el Covid al món, i en particular a Espanya i a Catalunya. I ara estem col·laborant també amb uns altres països, com Brasil, Argentina, països africans, intentant mostrar les nostres eines i que les utilitzin ells, perquè amb un ordinador poden córrer els programes i bàsicament utilitzar les nostres eines que nosaltres hem desenvolupat durant aquest temps, si ens serveixen. Vale? També treballem ara més en els brots, veure quines són les zones de risc, com podem avaluar el risc, i també tenim molt estudi ara de mobilitat i d'analitzar les dades que tenim de mobilitat per veure com la mobilitat afecta a la propagació del virus, que és un tema molt important. Vale? Hem treballat tota la... Bueno, tota la vida no, però hem treballat el grup de recerca, ha treballat fa molts anys a models mecanicistes, com induced-based models, o el CIR, o el SEIR, o models estocàstics, i bueno, aquí després detallaré, estem fent models ara d'aquest tipus per entendre què ha passat i per entendre com funciona la malaltia, però no per fer cap predicció, de veritat. Començarem el model empíric. Per què el model empíric? Bueno, primer perquè al febre no teníem informació de res, ni de paràmetres ni de sèries. Si tenim que fixar o prendre com a exemple la corba de Xina, on no se sap molt bé quines dades estaven reportant i com estava funcionant la malaltia, era complicat. Per tant, models més mecanicistes, aquest moment era molt difícil d'utilitzar. A més, els models CIR es basen en un número de susceptibles que estan decreixent, i quan es decreix aquest número de susceptibles, llavors la corba comença a tombar. Aquest no era el cas en aquesta epidèmia, perquè l'epidèmia era totalment nova, tothom era susceptible, i les corbes, almenys a Xina, semblaven que paraven abans per afectar, diguem, dels governs. I es podia preveure que aquí hauria de passar el mateix. Per tant, els susceptibles, bueno, de fet, com després parlaré, el número de susceptibles està molt lluny de aconseguir per a la malaltia, com per a un model 6. Per tant, vam agafar un model empíric, que és la curva de Gompertz, que és una curva de creixement. I bàsicament té dos paràmetres, per tant, no ens compliquem la vida amb el fiteig de paràmetres que no sabem i que no ens sembla bastant difícil d'accedir a ells. Va ser una aproximació molt naïf, però que servia molt bé per fer prediccions a curt termini, clar. Vale? Aquí tenim les diferents etapes d'una epidèmia per Covid. Al principi tenim aquest creixement exponencial d'aquí a l'esquerra, un creixement exponencial amb un paràmetre mu0. Per tant, això és teniu els punts blaus, que són els punts, i la línia negra, de fet, és l'aproximació que es faria després. Però bueno, podeu imaginar que és un creixement exponencial. Per tant, tenim aquí l'equació, un creixement exponencial. Amb això, en principi, es fiteja. És suficient, ja saps què passarà després, més o menys. Perquè mentre que a un dia, si és creixement exponencial, saps què passarà el dia següent, perquè és exponencial. Clar, al final s'està aturant. I com s'atura? Clar, aquí l'aturament vol dir que el creixement no és tan fort, no? I això és el que introduïm
en aquest cas, que el creixement, que és el paràmetre mu, està decreix amb el temps, no? Valga la redundància. Aquest paràmetre mu cada vegada és més petit. Per tant, la curva aquesta exponencial cada vegada té menys força, té menys força. I llavors tenim com baixa aquesta força del creixement exponencial serà el paràmetre A. Vale? Amb el paràmetre A ja tenim com va decreixent, això anirà fins a saturar. Vale? Això se reorganitza una miqueta els paràmetres perquè la mu sub 0 es pot posar en funció del número inicial i del número final, que és aquesta K. Tenim una predicció a molt llarg termini que és totalment no realista, o sigui, és un paràmetre més. No? Això et dona el valor final, però aquest paràmetre anirà canviant, ¿vale? Perquè depenent de cada moment aquest paràmetre anirà canviant. O sigui, no podem predir el final, ¿vale? Però bueno, ens serveix per fitejar aquesta curva. ¿Vale? Sapiguem el N0, que això sí que en principi sí que ho sabem, que són els casos, que al moment inicial. ¿Vale? I aquest és l'aproximació que hem fet servir. Per tant, quan estem a meitat de la pandèmia, doncs podem utilitzar aquesta curva de Gompertz i bueno, aquests són els dos paràmetres que utilitzem. Vale. Aquest és el cas d'Itàlia, que té unes corbes molt maques, els italians. Semblen que siguin sintètiques i que ho hagin fet, però realment no sé per què, tenen unes dades molt boniques per estudiar i que no tenen grans fluctuacions. I aquí l'aproximació de la Gompertz és bueno, bàsicament perfecta. I, clar, si fem la derivada d'aquesta corba, tens els casos diaris. La derivada o la resta. Els casos del dia d'avui menys els casos de dia d'ahir. Vale? Per tant, amb això podem fer una predicció a curt temps, a uns 5 dies, perquè tenim una quantitat de dades. Aquí, per exemple, a Catalunya, a un moment determinat, de quan estàvem pujant, al març, i d'aquí de la corba, fiteixes la corba els últims dies, dones pes a alguns punts més que els altres, també hi ha truquets, posar pes segons les dades que tens per veure quina s'adapta millor o els resultats que donen són millors, i això ho explicarem una mica després, com es pot fer. I bueno, aquí estava Catalunya, a nivell d'Espanya i a nivell de la Unió Europea. Vale? I teníem aquests punts vermells, que són les prediccions en comparació dels punts blaus, que són les dades. Els punts vermells van amb els seus errors, perquè estem fent un fiteig i estem extrapolant del fiteig, extrapolem 2 o 3 dies, vale? O 5, depèn de la quantitat de dades que tinguem. Vale? I això ho vam fer gairebé des del principi de la pandèmia. Vale? El resultat és que si ho vas fitejant cada moment, pots calcular, bueno, quan ha passat un temps, el que pots fer és tornar a fer el fiteig de tots els països, perquè tenien accés a través del Centre de Control Europeu d'Enfermetats, pot accedir a totes les dades i el que feien, fitejaven tots els països per veure quin era l'error relatiu, perquè podies fitejar fins al dia 10, per exemple, però tu sabies el dia 11. Per tant, es fiteix, veig com, si m'he equivocat, si no m'he equivocat, si estic a l'interval, i anàvem fent aquestes barres que són un fiteig en un moment determinat que vam fer el fiteig per totes les dades que hi havia. Vale? I bueno, l'error relatiu era petit i arribava a un 90 i pico de cert al dia següent. Vale? Dins dels intervals d'error que donaven sortien del fiteig. Vale? I és una manera de calibrar el model, no? Si estava donant números similars o no. Vale? Això pot dependre del país, clar, hi ha països que donaven les dades molt aleatòriament, però bueno, en principi són les dades que n'hi ha. No podem saber tindre altres, però són les dades que n'hi ha i per tant hem de jugar amb aquestes dades. Podíem fer prediccions a llarg temps amb molta, molta cura. Volem dir que el pic es pot veure més o menys si fiteixes una Gompertz, perquè llavors veus que si està baixant l'exponencial, està baixant d'una certa manera, llavors t'indica quan serà el pic. Això es podria fer, però hi havia molt d'error. Per tant, no eren fiables fins que no eres gairebé al pic. No? Fins que no estaves al pic, llavors el model, el fiteig et deia, estàs al pic. Predir el pic quan succeïa era relativament complicat. ¿Vale? S'estava veient que s'estava arribant, però això era complicat. Podem predir més o menys, si tenim aquest paràmetre K, que cada vegada se va ajustant més a aquest paràmetre final, podem dir que bueno, més o menys quan estarem al 90% de la,
de la incidència, però això, tot això és molt... Bueno, són els números que donen, es poden fer algunes prediccions, però això pot canviar en qualsevol moment. Per tant, era dir com, si tu tens una logística, una Gompets, com s'aturarà? Perquè ja la tens fitejada, doncs continua així, veus. I bueno, és una informació que donàvem amb totes les reserves que feien falta. Vale? També ho van fer per hospitalitzacions, per UCIs, aquí tenim pues, diferents casos per morts, també és ajustar una Gompets, i anàvem fitejant Gompets gairebé a totes les dades que teníem perquè no teníem molta més informació per utilitzar. Vale? I bueno, però això servia més o menys per donar una idea del que està passant i que el passaria en uns dies. Vale? Això és el que vam fer amb la predicció. Vale? Després, una altra cosa que vam, en la qual vam treballar va ser estimar la incidència del Covid. Vale? Quina incidència havia tingut? Una cosa molt semblant a la xerrada d'abans, amb un approach totalment diferent. No? Bàsicament, passarem amb les dades. No? Partíem de coses mèdiques que sabien, no? Que hi havia molta gent que era asimptomàtica, bàsicament. No sabien molt bé quina, però hi havia molta gent era asimptomàtica. Clar, al principi de fer PCRs a països d'Europa era complicat. No es tenia ni les màquines, ni sabia com fer-les, i els números al principi estaven... La realitat era, l'aproximació a la realitat era complicada, no? Però hi havia algunes excepcions que havien tingut, tenen sistemes científics molt ben establerts i tenen molta capacitat de fer, tenien molta capacitat de fer aquest tipus de proves, des del principi, com va ser Corea del Sud i Israel, vale? Vam veure quin era el temps més o menys que es trigava a morir una persona, i bueno, amb això vam fer una bibliografia, una recerca bibliogràfica. Bàsicament, la dada que utilitzarem és que la letality és 1%, ¿vale? I això ho prenem com a axioma, diguem. ¿Vale? Això és per què? Perquè a països com Corea del Sud, la letalitat, quan n'havien fet un munt de testos, era de l'1%, més o menys. Ells detectaven els asimptomàtics al principi i després llavors pots veure la gent que mor. ¿Vale? I de tots els casos que tenien, moria l'1%. Aquí la letalitat era molt més gran perquè directament la PCRs s'utilitzaven per gent amb símptomes i gent que arribava a l'hospital gairebé. O sigui, asimptomàtic no es detectava cap ni un, a no ser que sigui un metge o casos molt especials. Vale. En algunes regions o zones es podria pensar que si la penetració entre gent més gran és més petita, pot arribar a letalitats més petites, 0.5, 0.8, no? I pot arribar a letalitats més grans, com 1.2, 1.5, si arriba realment a zones de residència de gent gran i tot així. Primer de tot, vam estudiar més o menys quina correlació hi ha entre la distribució d'edats, la piràmide, que ja és cap piràmide, però la correlació d'edats entre països com Corea del Sud i els països europeus. No? I la diferència no és massa gran, de fet. Vale? I vam determinar que el temps que es triga en promig de presentar símptomes fins a morir la gent que moria era d'uns 18 dies. Vale? Això et diu que fas un càlcul i et diu bàsicament que si tens 4 o 5 morts avui, feia 18 dies tenies 500 persones malaltes. ¿Vale? O eren 600 persones que s'enfermaven de l'enfermetat, ¿vale? En aquest càlcul. ¿Vale? Tu llavors miraves les PCRs que s'havien detectat llavors i tenies, 50. ¿Vale? Amb aquest càlcul veiem els casos d'Itàlia i de... Bueno, d'Itàlia, perquè les coses són bastant maques i per mostrar-lo és molt bé, va molt bé. I aquí mostrem els casos i a baix les morts. ¿Vale? Ara, si rescalem les dues dades, tenim aquesta corba. Hem rescalat les morts i veiem que, ostres, pues, que hi ha una
correlació entre dades, tot i que no estan reportades totes les dades, però hi ha un percentatge reportat, i la quantitat de morts. ¿Vale? I llavors es veu que aquí hi ha un retras que són bàsicament 4 o 5 dies, ¿vale? Que estaria en contradicció una miqueta amb els 18 dies que he dit abans. ¿Vale? Si fem això per un altre país, per exemple a Alemanya, veiem que la distància entre els pics, més o menys per donar una idea, és més gran. ¿Vale? Això pot ser degut a dues coses, que els alemanys són més forts i aguanten millor la malaltia. Això és una possibilitat, però no crec que sigui aquesta possibilitat. Bàsicament, els alemanys detecten abans que els italians i que els espanyols. Els nostres sistemes van detectar molt tard la malaltia, perquè en el moment de la pandèmia trucàvem a l'hospital, estàs amb febre, diu, es pots respirar? Vale, sí, espera. Trucaves més tard, que em costa respirar, bueno, però encara respira més o menys bé? Vale, aguanta una miqueta. Fins que no tenies problemes de veritat, no et ficaven a l'hospital, llavors es feien la prova. I aquí tenia un retras que era molt gran quan em respectava en altres països, per exemple, a Alemanya, que el sistema va funcionar una miqueta millor. Vale? I, per tant, aquest desplaçament depèn de cada país. Així que el que vam fer és estudiar el desplaçament per diferents països, veure quina correlació hi ha entre les dues corbes i veure quin és el màxim de correlació. I amb aquest màxim de delay, no? Quin és el retras que donava el màxim de correlació. Vale? I amb això donàvem uns punts que Alemanya era bastant, bastant gran, o Bèlgica, i, bueno, i Espanya i Itàlia pues, estaven més cap en baix. No? 4 dies, bàsicament. Tenies la màxima correlació. I amb això, pues, mira, tens uns... Amb aquesta figura es mostra que tens una quantitat de morts, amb això fas estudi de... Això, amb això estimes quan els casos estimats fa 18 dies, per una altra banda mires quan és el màxim de correlació amb els casos reportats i llavors pots fer el quocient entre els casos reportats i els casos estimats. ¿Vale? I trobàvem un percentatge de diagnòstic, que això ens servia per calcular bueno, que es mantenia més o menys constant durant l'època de la pandèmia, aquesta quantitat, aquí hi ha tres exemples, i ens permetia estimar quin percentatge de diagnòstic estàvem fent. ¿Vale? I, per exemple, més o menys aquí a la columna Diagnostics Delay, bueno, pues, Espanya estava al 9%, mentre que Alemanya estava detectant el 27% dels casos. ¿Vale? Tot i que potser tenies el mateix número de casos, però... oficials, però clar, els alemanys estaven detectant més. O sigui, estaven fent més proves i ho estaven fent... Bueno, vam fer millor. Amb això ens va permetre fer una predicció de l'estudi de seroprevalència que s'anava a fer per comunitats autònomes a Espanya. Que s'estava fent un estudi de seroprevalència i nosaltres teníem el número de morts, fèiem aquestes correlacions i estimaven quina era la seroprevalència a cada una de les comunitats autònomes sàpiguen les dades. ¿Vale? Aquestes són les prediccions que vam fer nosaltres i això va ser les dades que van sortir després. ¿Vale? Es pot veure que bueno, hi ha una correlació important entre els números de morts i els números de casos reals, que són les seroprevalències. Primera informació. Segona informació és que la letalitat més o menys real sembla que és l'1%. Vale. I aquesta confirmava, aquest estudi va confirmar aquest axioma que teníem de l'1%, de l'1% de realitat. Veieu que els països més o menys coincideixen, les comunitats coincideixen bastant. L'única que no coincideix, que coincideix bastant, bastant malament, és la Rioja, per qüestions també que això es va fer per mitjans d'una estadística i d'unes enquestes. Ho va fer l'INE, no? I per tant, això es fa com es fan les enquestes. Per tant, a Logroño, on no havia sigut el focus, van fer més estudis que no... Bueno, això ho suposem nosaltres. Van fer més estudis que no als llocs on s'havia desenvolupat la enfermetat, bàsicament, que era a Aro i a la Bastida, em sembla. Aquestes zones tindrien incidència molt més grans i no sabien... Corresponia fer un parell de testos, només. No? Vale? Però, bueno, amb això vam fer una estimència de la incidència real i després vam continuar... treballant amb
Quina és la propagació de l'enfermetat, vale? I riscos, quins tipus de risc hi havia. Vale? Hem vist unes quantes xerrades del número R, que és el reproductive number. Nosaltres en aquell moment no teníem ni remota idea, bueno, podia fer una estimació del creixement exponencial, de fet, eh? Però era molt difícil d'estudiar com evolucionava el número R, no? Per tant, el que vam fer és utilitzar un effective reproduction number. Bàsicament, que és la divisió dels casos, aquí és fent un promig, però bàsicament la divisió dels casos que n'hi ha avui per els casos que n'hi havia 5 dies abans. Vale? Si avui hi ha més casos que 5 dies abans, això vol dir que l'R és positiu. Més gran, bueno, positiu, és més gran que 1. Està creixent l'enfermetat, l'epidèmia. Si és més petit que 1, si tu tens menys casos que fa 5 dies, llavors és que l'epidèmia està decreixent. Vale? Bueno, això, com que té molt de soroll les dades, primer van començar a fer promitjos a 3 dies. Vale? O sigui, avui promitja amb el d'ahir i amb demà. Vale? Per tant, tenien que començar des del dia d'ahir. I ho promitjàvem per amb 5 dies abans. Vale? I això li vam dir, com es pot demostrar que en certes aproximacions pot ser equivalent al basic reproduction number, quan el temps de degeneració és igual a 5. I, de fet, a la Covid el temps de degeneració és molt proper a 5. De fet. I, bueno, llavors, no és equivalent, però és una aproximació en certs límits. Vale? I vam, bàsicament, estudiar, per exemple, per Catalunya, l'evolució d'aquesta dada en funció del temps. I amb això teníem un índex per veure, només de les dades, sense cap tipus d'aproximació, ni suposició, ni res, com estava evolucionant el reproduction number, bàsicament, de forma efectiva. Vale? Vam fer promitjos per evitar el problema de cap de setmana. Vam fer promitjos sobre 7 dies. Van córrer ara fa molt, molt sovint, però vam trigar a donar-nos compte també, com tothom, que havia un efecte de cap de setmana i feien promitjos cada 7 dies. Vale? I això, llavors, les corbes es veuen molt, molt més maques. Vale? Per això vam fer el 7, doncs és un promig a 7 dies de la RO, i això aconsegueix que és un comportament molt, molt més monoton. Vale. Això com un indicador. Un altre indicador és un indicador que utilitza el Ministeri o el Centre Europeu de Control d'Epidèmies, que és la incidència acumulada els darrers 14 dies. Per què 14 dies? Perquè durant 14 dies una persona en principi té risc de propagar la malaltia. No? Les quarantenes amb el Covid són 14 dies, no són de 40. Vol dir que si tu agafes tota la gent que ha donat com PCR positiva els últims 14 dies, aquesta gent et pot infectar el dia d'avui. Vale? Per tant, són els casos actius. Són els casos actius reportats, clar. Vale? Amb això vam definir un índex que és l'Effective Potential Growth, que era bàsicament d'aquests dos índexs, quanta gent activa n'hi ha i com està creixent la enfermetat. Si els multipliquem, més o menys dona una idea de quants casos actius hi haurà d'aquí a 14 dies a partir d'aquests 14 casos d'ara, vale? Per aquest reproduction number. Vale? I aquest és un paràmetre, l'effective potential growth, que, bueno, que bàsicament és la multiplicació dels dos altres. I anàvem fent taules, això també per la Comunitat Europea, també ho vam posar, ho passàvem a la pàgina web, per diferents països, on ara també podem estimar els casos, no només utilitzar casos, sinó també utilitzar casos estimats, i tenim tots aquests índexs d'una manera reportada i d'una manera estimada. Vale? Aquí. La multiplicació. Vale. I el segon pas era posar tots aquests tres índexs, tot i que estan correlacionats, posar-los a un mateix diagrama. Vale? I això els vam dir diagrames de risc. Vale? Ara TV3 també està utilitzant aquests diagrames de risc perquè jo crec que són molt entenedors. Aquí tenim la situació, per exemple, d'Espanya, on tenim la fletxa que diu 12 de març, és més o menys on comença l'epidèmia. Estem a números reproductius molt grans, gairebé 4,
però la incidència era al principi, per tant, era molt petita. Per tant, l'epidèmia va creixent, per tant, va cap a la dreta, es comencen a prendre mesures i aquest número, o la gent s'està donant compte, s'està donant, i aquest número ro va baixant, però el número d'incidència continua augmentant, no? Cada vegada hi ha més casos, però bueno, també pot ser el problema de diagnòstic, que no podia diagnosticar en aquest moment, potser no hi ha un percentatge constant de diagnòstic. I llavors va creixent la corba fins que arriba al màxim d'incidència i és quan va doblegar la curva, que es deien, no? I llavors va anar baixant per la zona de ro més petita que U, que vol dir R, que és proporcional, és més petit que U. Per tant, això llavors va cap a l'esquerra, perquè cada vegada hi ha menys incidència, i a cada punt d'aquests és un dia diferent, vale? I l'últim punt és el dia 11 de juliol, vale? Són els diagrames bastant recents, vale? Per veure com l'evolució en els altres països, bueno, podem veure primer Itàlia, que torna a tindre aquesta corba tan maca, i al final, clar, com que els números són molt petits, comença a haver-hi aquestes fluctuacions. Aquestes fluctuacions et poden donar lloc a brots si no es controlen bé. Vale? Alemanya també té una corba bastant equilibrada, i després hi ha casos com Suècia, que si possiblement sabeu, va prendre mesures molt particulars, no va fer cap confinament, i bueno, ho han estat pagant bastant. O sigui, han mort molta més gent que els països socialment similars que hi ha al voltant, no? Els països escandinaus. Vale. I amb això tenim una imatge de com està comportant-se la enfermetat i després tenim el color verd, groc i vermell. Bàsicament, verd, els brots es poden controlar amb traçament de contactes, contact tracing, són un número no molt gran d'infectats o que creixen molt a poc, per tant aquest número es podria gestionar d'una manera equilibrada amb el número de PCRs actuals que es fan, vale? La zona groga ja comença a ser una mica complicada i la zona vermella bàsicament no es pot controlar si no es fa no es confina, vale? O almenys són les coses que hem après amb això, i fent estimacions de quantes PCRs, de com es pot fer contact tracing, i quan si tens molta gent no pots fer PCRs a tothom, per tant, se t'escaparan, no pots contenir. Vale? Altres exemples d'altres països, veiem que United States va cap al vermell, hem acabat fins i tot la ratlla dash line, de ratllada, no ens arriba a més de 300 ja, de fet, se'n va. I han fet aquí van pujar i començava a baixar quan New York es va controlar i ara tornen a anar-se'n cap a números molt vermells. Brasil està també en una situació semblant. Iran fa aquestes reentrades que són brots. Aquests són els paràmetres, els casos reportats, per tant també és possiblement discutible si són els casos reals o no. Després aquí tenim el cas de Xile, que és particularment dolorós, bueno, que ara ja torna, sembla que ja estan equilibrant i tornen cap a baix, per sota de l'1. Vale? El vermell l'estimem bàsicament de la quantitat de testos que es poden fer per 100.000 habitants, que és aquest 100 que hi ha al mig, 100 per als Estats Units, per Itàlia són 100, això ja fa un parell de mesos. Ara han augmentat una miqueta, poden arribar a 200, alguns països. Bueno, Dinamarca, com que és petit, aconsegueix fer més, però bàsicament són els números de PCRs que poden fer per 100.000 habitants. I a partir d'aquí, doncs, tens els tests diaris que pots arribar a fer. I clar, si tens diaris que pots fer, diguem, semblant al número d'infectats que tens, tenint en compte que a vegades és negatiu, doncs ja comences a tindre problemes, no? Vale? Bueno, això és el número màxim, clar. Espera, fer una escala d'idees, no? Espanya va tindre fins i tot, en un dia va arribar gairebé a 10.000, no? Sí, el percentatge de positius per PCR, de tests fets per PCR, és del 20%. La World Organization no recomana que pugi més del 30%. I llavors diu que estàs fora, desculcat totalment. Vale? Bueno, són estimacions que hem anat fent i per definir el color vermell, bàsicament. Clar, per un altre lloc,
deixeu-me introduir, clar, que això es pot fer en casos reportats i en casos estimats, no? I fer, aquí tenim Alemanya a l'esquerra, fa uns, un mes, un parell de mesos ja, la seva corba i, de casos reportats. Però si fèiem els casos estimats, veiem que una situació bastant, bastant més lluny del vermell va estar, perquè els casos estimats eren relativament semblants als casos reportats. Vale? En França, que tothom deia que era, bueno, o tothom es veia que era relativament segur, que estaven bastant bé com Alemanya en casos reportats, però tenien moltes més morts que Alemanya. Això t'indica que realment no estàs reportant a tothom. Per tant, si fas un estudi dels casos estimats i renormalitzes tots els índexs, els casos estimats, tens que han entrat a la zona vermella. Vale? Això es pot tindre per les diferents comunitats autònomes. Aquí tenim per Andalusia, per Catalunya, situació de fa una setmana. Clar, i això es va tan heterogeni, no? Això és a nivell estatal, Espanya, i però, per exemple, Canàries no va entrar en la zona vermella i es va confinar, per tant, va baixar ràpidament. Va ser bastant poc dolorós, entre cometes, si es pot dir això. I, clar, això, depenent de les comunitats, és més divers. Fins a quin nivell podem abaixar? Bueno, podem, més petit que comunitat autònoma ja és complicat, que ara mostraré els diagrames de risc, però llavors el color vermell i groc i vermell perdrà una miqueta la seva, el seu significat, però ara ho explicaré. El que fèiem també és posar totes les dades en un Excel i fer-los en colors, de tal manera que molt visualment podem veure el temps va cap a baix i aquestes són les diferents províncies d'Itàlia amb la primera columna de cada província és el número creixement empíric, el RO, després el casos actius i després el EPG, aquest índex indefinit. Són els tres índexs. No? Llavors, si ens fixem, per exemple, aquí hi ha una regió que és Molise, que està al mig, que de sobte les dues columnes, la RO i la EPG, es tornen vermelles. Vale? Això ens indica que aquest dia, que tinc marcat en blau, us ha de donar que està passant alguna cosa. Vale? I aquí tenies els nous casos de Molise que va començar un brot, bàsicament. Ahir vam aconseguir identificar un brot. No? Aquest és el mapa a hores per fa uns parell de dies de Catalunya, en les diferents regions sanitàries. Vale? Tenim Metropolità Sud, Metropolità Nord, i ja podeu veure que bueno, el Pirineu també està una miqueta vermell, que és la quarta. Estan les dues columnes vermelles, cert risc, però bueno, com que el número de casos és relativament petit, aquests números són per 100.000 habitants, de seguida les fluctuacions donen lloc a aquests números. Però el cas preocupant és el de Lleida, que és el penúltim. L'últim és Catalunya, que es veu tot el que està passant últimament, que tenim marcat en vermell de fa uns quants dies. Vale? Aquí tenim els comportaments de Barcelona Ciutat i el Segrià. Podeu veure que Segrià està totalment molt a dins de la zona vermella. Barcelona està en la zona groga, que encara es pot controlar. Ara estan l'Agència de Salut Pública intentant de controlar tots aquests brots que van apareixent, que fan que creixin alguns casos. El Segrià ja se'n va massa tard. Per tant, és necessari prendre uns altres tipus de mesures si es vol aturar aquesta epidèmia i tornar-la a baixar cap a baix. Vale? I això és un diagrama bastant, crec jo, que clar i il·lustratiu del que està passant. Vale? Una altra cosa que s'ha de dir, que això, quan anem a nivell de ciutats, com en aquest cas, o de regions més petites, pot ser no del... Bueno, la idea és que nosaltres comptarem les PCRs per 100.000 habitants. ¿Vale? Però clar, si hi ha molts casos a Lleida, el que podem fer és que es poden fer les PCRs a Barcelona. Per tant, es pot augmentar el número de PCRs que es fan. Per tant, es pot fer un seguiment de contactes molt més gran i, diguem, quan entrem a la zona vermella, ajudant amb les zones veïnes, podem intentar fer tot l'estudi de contactes d'una manera. Però clar, aquí està ja molt a dins. ¿Vale? Aquestes, per exemple, són dues més, Terres de l'Ebre, que se n'ha anat cap avall, també, el punt negre és la data de fa 3 dies, o fa 4, i bueno, encara es poden fer estudis de contactes i es podria paralitzar aquest brot, perquè són brots que apareixen.
I aquí està l'Hospitalet, i entrem a la zona vermella. Comença a ser preocupant. De totes maneres, si Barcelona es troba bé, es poden fer l'estudi de contactes des de Barcelona. Vull dir que es pot ajudar. Vale? Això, a nivell país, estàs molt malament. A nivell local, es pot ajudar per l'ajuda dels veïns. Vale? Això, en quant a riscos, també hem treballat en mobilitat, això passaré molt ràpidament. Aquesta és la setmana que vam tallar. Aquesta és la mobilitat que calculàvem amb un índex que era bàsicament, això és la col·laboració amb Facebook, que bàsicament dels mòbils agafaven les dades de quanta gent es movia d'un grid de 600 per 600 metres. No? Tenen localitzat, si utilitzes Facebook o WhatsApp, i si et mous en una quadrícula de 600 metres, no baixen més de 600 metres per qüestions de privacitat. Per tant, tens que, bueno, aquesta casella de Barcelona de 600 metres per 600 metres s'ha mogut fora de la ciutat, ha fet fora d'aquesta quadrícula avui el 40% de la gent. És aquest dades que estem mostrant en aquestes gràfiques per Barcelona i Madrid. Per veure que el 30% durant l'època més complicada és, la mobilitat s'havia restringit a un 30%. Vale? Això són diferents índexs a nivell d'Espanya, a nivell d'Itàlia. Tenim accés a aquestes dades per veure com va ser el confinament, i en vermell està el creixement de l'enfermetat, aquest número, el número R o el número RO, que és un equivalent. No? I veiem que tal com s'augmentava la reducció en mobilitat, es baixava aquest número R. Vale? Hi ha una correlació bastant clara. Hi ha països que tenien accés també a les dades, com Dinamarca, que van fer un confinament molt més lleuger, per tant, la restricció de mobilitat és molt més petita, aquest verd fosc, i països com Suècia, que et van dir que, bueno, qui vulgui es quedi a casa, bàsicament, i, bueno, es va quedar gent, més que el que quedava abans de començar l'epidèmia, bàsicament, possiblement, gent més gran, o més riscos, i la roba va baixar al principi, però es va mantindre aquest valor basal que, a hores d'ara, perquè això de fa 3 mesos, va donar lloc a que continuïn propagant-se l'enfermetat. Vale? Bueno, doncs bàsicament ja vaig acabant, que ja és hora de dinar, i bueno, bàsicament l'1% de letalitat per estimacions dels casos actuals crec que és un bon número. Hi ha bastant gent que l'està utilitzant, recomanable mantenir-se al cap. Hem fet previsions a curt termini i bueno, hem fet avaluació de riscos, bàsicament, que és el que estem fent ara. Vale? Hem publicat, tenim a l'arxiv 2 articles per publicar-se, i bueno, moltes gràcies per la vostra atenció a tots vosaltres. Gràcies, Sergio, per tot, per la xerrada i per haver acabat a l'hora, que s'agraeix aquestes hores. Llavors, si et sembla, deixa'm que digui una coseta molt petita així logística, sí, i després passo a les preguntes. Això és per tots els participants. Recordeu-vos de tancar la sessió quan acabem les preguntes i després tornar-se a connectar, si voleu, a la taula rodones, que serà començant a les 4. Molt bé, doncs això era el que havia de dir. Ara et pregunto, vale? A veure, el Xavi Mora pregunta, la llegeixo literalment, eh? En lloc de fer promitjos setmanals de l'erró, no seria millor fer l'erró dels promitjos setmanals dels nombres de casos? D'altra banda, del nombre de casos ja en feu promitjos de 3 dies. Ja estem fent promitjos 7 dies dels casos i després fem promitjos de 7 dies. Això, hem definit 2 ROs i ara estem utilitzant aquest. La xerrada, de fet, és aprofitada de fa uns dies, o de fa un mes, i ara ja hem canviat ja també. Anem canviant, no hi ha veritats absolutes, i això ho hem canviat, de fet. Uh-huh. Molt bé. El Jordi Ripoll et pregunta, en els diagrames de risc, quina és la corba de ratlles que separa el color verd del groc, si té una pregunta que sigui una expressió concreta, o és una corba empírica? És un càlcul d'EPGs, el valor d'EPG, bàsicament és el valor, em sembla que és 20. El passa vermell és 100, amb EPG igual a 100 ja passes a vermell, amb EPG igual a 20 passes a groc. Ah, o sigui, és una corba. Sí. Fantàstic. I ara que està en això, aquest valor de 20 o 100 o alguna cosa així, l'estimeu? L'estimem per això, per quanta gent necessitaries
per 100.000 habitants. Totes aquestes gràfiques són per 100.000 habitants. Abans. Quanta gent, quants testos pots fer i com un sistema d'un país més o menys desenvolupat pot traçar els contactes i parar una epidèmia amb el número de PCRs que poden fer al dia actualment. Això està augmentant a poc a poc, però no hi ha un número, no pot fer PCR tot el... No es manté tothom perquè no es poden fer. Correcte. I el Xavier Jarque et pregunta si pels polítics quin ús fan de les dades a tan curt termini? Els polítics, que jo hauria de preguntar a ells. Bueno, jo espero que li facin una ullada, però, clar, a veure, nosaltres hem fet per una comissió europea i aquesta comissió europea els ha tingut en compte o no. O ells hem fet tot tipus d'informes, ells tenen aquests informes nostres, tindran d'una altra gent, tindran també d'economistes i tindran, bueno, de sociòlegs, de molta gent, de metges, òbviament, i ells prendran les decisions que hagin de prendre. Però jo no sé quin ús fan de les nostres dades. Alguns els agraden, alguns... bueno, els que els agraden s'ho diuen. Els que no els agraden, possiblement, no els diuen res. Ara la gent s'està animant, Sembla que... El Josep et pregunta si... que com és que has comentat que... Posa'm pregunta, Has comentat que la pitjor evolució és la de Xile? No he dit que la pitjor... Xile té molts casos per 100.000 habitants. Té molts casos actius. Ha tingut molts casos actius. I aquest número és molt, molt gran a Xile. Aquí, de Latinoamèrica, voldria dir també un parell de coses. Això parla de que l'evolució de la enfermedad ha sigut molt dolenta a Xile, però no crec que hagi estat molt pitjor que uns altres països que han reportat molt menys. Almenys Xile, com típicament Xile i Perú, han reportat molts casos. I han fet un estudi, crec jo, tot el bé que han pogut fer-lo. Hi ha països que no reporten casos o que han reportat, no sé, em recordo un cas, no que tingui res en contra de l'Equador, però l'Equador va reportar un dia, no sé quants, milers de casos, i no hi ha reportat. De sobte surt un, i clar, no pot fer ni prediccions, ni les dades són... No serveix de res, clar. No serveix per res. I llavors tornen a tindre molts pocs, i no saps mai. I de fet, a Xile també hi ha un lloc on augmenta molt i després baixa molt, que és degut també a un pic d'aquest. I ara hi ha dues preguntes una mica més locals que tenen a veure amb Lleida i amb el Segrià. La Montserrat Alsina pregunta, diu que quan has mostrat les últimes gràfiques sobre la zona de Lleida i Barcelona, es veu que el tema de Lleida es veia venir ja fa uns dies. Sí. Quines respostes us donen els polítics quan els mostreu les dades? Clar, no, bueno, moltes gràcies per considerar-nos que podem mostrar les dades als polítics. Això primer. Tampoc he dit jo, hem col·laborat amb Aquas en algun moment, l'Agència de Qualitat de Salut Pública, però això ara no col·laborem. Aquests gràfics els posem a internet, a Twitter, intentem distribuir-los, però aquestes dades els tenen ells, estan fetes amb les seves dades de la Generalitat. Per tant, ells potser no tenen un codi de colors, però ja es veu que els números de casos han augmentat molt. Els casos de Lleida ja fa 10-12 dies que érem relativament preocupats. Sí, sí. Imple, no sé, posa Imple, és el nom. En el cas del Segrià, de quina forma pot considerar el model la mobilitat de personal temporer, societat heterogènia i la seva incidència en la disseminació del virus, a més de la porositat que hi ha amb la franja que dificulta el control? Com a model, nosaltres podem veure casos, número de casos. Els temporers han donat lloc a molts casos. I per això ja és una pregunta, jo crec, més per sociòlegs o polítics o més que per un estudi matemàtic. Nosaltres podem dir que, òbviament, si hi ha un temporer arriba i està malalt de Covid, no ho dirà perquè té que treballar. I això és una situació que ha passat a Lleida ara i està passant a Amèrica Latina i està passant a... Bueno, a Àfrica ja ni detallo. Però són gent que viuen del que treballen cada dia. Aquesta gent, si no
li pagues un sou, pues faran el que puguin, sortiran al carrer a treballar. I això és una bomba com està passant a Latinoamèrica. Si això es vol evitar a nivell europeu, s'ha de tindre, crec jo, polítiques socials que evitin que la gent tingui que sortir. Per això funciona el confinament aquí. Sí, sí, sí. Totalment d'acord. Amèrica porten confinats molt temps, en Amèrica, Amèrica, uh-huh. alguns països. I no funciona sí, per això, perquè la gent té que sortir a treballar. I això passa una miqueta a Lleida amb els temporers, l'opinió. Correcte. Bueno, és una opinió més que vàlida. I hi ha l'última pregunta. Joan Llobera, has comentat breument que les dades d'Alemanya són millors quan tens en compte una estimació dels casos totals en comptes de considerar els casos reportats. Com pot ser si casos totals és més gran que casos reportats? Vale, perquè si tu... Vale, sí, perquè jo quan considerem quants números, quanta gent necessites tu per fer un estudi de contactes, també estic considerant els casos, realment els casos estimats. Si tu tens un, diguem, poso, tens 80 PCRs positives i has de fer l'estudi de contactes, tu has de pensar també que són 80 PCRs positives, però hi ha un munt d'asimptomàtics que també estan infectats. I aquest munt d'asimptomàtics per un país com el nostre és un munt més gran que per un país com Alemanya, que està reportant un de cada quatre casos. Un de cada quatre casos ja el reporta com PCR positiu. Per tant, té que buscar menys. Mm-hmm. Està un lloc molt més segur sempre en casos estimats. Mm-hmm. Correcte.